Malgrat l'actual context d'incertesa en el sector cultural, la programació del Teatre Cursal i el Teatre Conservatori de Manresa té a punt per als mesos de setembre i octubre una vintena d'espectacles, entre els quals n'hi ha tres que es van ajornar el primer semestre per l'aturada arran de la Covid-19 i un que es va suspendre. Es tracta d'una programació diversa que es concentrarà en gran part a la Sala Gran i la Sala Petita del Cursal i que mantindrà la reducció de l'aforament i totes les mesures sanitàries establertes que ja s'han posat en pràctica en la programació d'aquest mes de juliol. El Teatre Cursal aposta per la flexibilitat en temps de crisi. Tot adaptant-se a la normalitat, desapareix la programació anual i la temporada es redueix. Els espectacles s'anuncien a 2 mesos vista, amb l'objectiu de facilitar la programació segons les condicions. Sota l'eslògan «Seguirem aplaudint», el Cursal aposta per fomentar un espai segur i flexible. Hem reduït les temporades, hem fet ara una temporada de finals d'agost, festa major, setembre i octubre, no editem el llibret físic, no el distribuïm per cases i això ara el repte nostre és comunicar aquesta programació, que només està en digital, com si diguéssim, a tota la gent que vulguin venir. I això anirem fent fins que no, la normalitat no sigui de veritat, no? Per tant, no té sentit fer una programació de 4 mesos o de 6 mesos, creiem, amb la incertesa que hi ha cada un dia, d'una setmana per l'altra, ens ha canviat a tots una mica l'estat d'ànim, no? Fa una setmana pensàvem que ja ens en sortíem i ara sembla que potser ens n'hem de tornar tots cap a casa. Per tant, aquesta és una mica a on anem és agafar-nos aquesta flexibilitat per poder anar canviant això que dèiem abans, des d'aforaments, des de produccions. En el procés de compra d'entrades, automàticament es deixa una butaca buida a cada banda per tal de garantir la distància de seguretat entre desconeguts. Nosaltres no volem al 100%, creiem que és imprescindible que tothom tingui una butaca lliure amb algun desconegut, per tant, encara que podríem vendre més entrades, pensem que és més important mantenir aquestes condicions de seguretat, o jo més que de seguretat, de confort, que no pas tenir el 100% de la sala plena. Optimitzem molt més això, pensem que la gent preferirà tenir una butaca lliure encara que la sala estigui mig buida, sens dubte, no? I per tant, hem d'anar, conforme van sortir les normes, hem d'anar a adaptar-nos. Però no. El teatre presenta la programació de 22 espectacles, compresos entre el 29 d'agost i el 30 d'octubre. Alguns són reprogramacions i d'altres estrenes, amb els quals pretenen omplir les sales del Cursal i del Conservatori, com ho han fet el juliol. Alguns dels espectacles més destacats són el concert dels Amics de les Arts el 25 de setembre i la primera obra sobre el procés català, alguns dies d'ahir. A més, els espectadors podran tornar a gaudir d'un dia qualsevol, en 3 úniques funcions, en les quals el personal de residències hi estarà convidat com una forma d'homenatjar la seva feina. Les entrades es posaran a la venda a partir de dimarts 25 d'agost.